Ja fa alguns anys que s'ha popularitzat a l'Hospitalet el joc d'Scrabble entre nens i joves. Cada any la Federació Internacional d'Scrabble en català organitza concursos a primària i secundària en l'àmbit català. Ara s'ha incorporat un nou espai on es fan tallers d'Scrabble en català adreçats als joves. Es tracta dels tallers que cada 15 dies es fan a l'Espai Jove de Can Arús. Hem visitat aquest espai. El nostre company Eric Callueras ha preparat aquest reportatge. Ens trobem aquí a l'Espai Jove per fer una demostració o fer uns tallers d'Scrabble als estudiants de l'Hospitalet. Això va dirigit als alumnes de l'ESO, sobretot. I avui, com a segona sessió, ja tenim els estudiants esperant i els esperem explicar el que són les tècniques, alguna mica d'estratègia, les paraules que es necessiten per jugar. El joc de Scrabble aquest any està celebrant els 70 anys d'aniversari. Segur que molts joves estan tot el dia empalaulats. Doncs l'empalaulats només és una variant que s'ha fet sobre l'Scrabble, que és un tauler 15 per 15, llavors tens les fitxes, vas creant paraules, les vas posant, sempre entrecreuades, sempre unint unes amb les altres, que aquí està la part dificultosa del tema. Nosaltres juguem en català, també hi ha canvions en castellà. Comencem a jugar i es desperten determinades emocions que sembla que no existien. Més que vocabulari, de vegades és el saber aprofitar bé els espais que hi ha i les caselles bonificades. Jugar en directe és molt emocionant. Jugar contra un contrincant i mirar-li els ulls i començar a posar paraules es desperta una competitivitat sana, però que al final fa créixer amb el joc i amb la persona. 35 a 27. Bien jugado. Nosaltres som monitors de temps lleure, fem les pràctiques aquí en l'Espai Jove Can Arús i ens vam enterar que feien aquí uns jocs d'Scrabble i ens vam apuntar directament, sí. Em sembla molt interessant el fet de poder treballar en equip i per treballar tot el tema del vocabulari en català o castellà. Em sembla molt interessant per fer una cosa com més manipulativa, més lúdica, per treballar temes de gramàtica o vocabulari que a vegades són molt feixugosos per treballar dintre l'escola. I no sé, m'ha semblat interessant. I la veritat és que ens ho hem passat molt bé. És un joc que tothom sap que existeix, però no tothom sap jugar bé, no sap les dobles paraules, les parets, les dobles puntuacions o fins i tot les triples, i la veritat és que ens ho hem passat molt bé. No us preocupeu, farem alguna cosa. Ha sigut bastant dinàmic, no ens han deixat sols, han estat apoyant i la veritat és que ha sortit una bona partida. He guanyat. Entre moltes activitats que fem, aquesta és una d'elles, que hem començat aquesta temporada, perquè veiem que havia un forat en les nostres activitats. Quan fem activitats per adults, els nois joves no s'acaben de decidir a participar-hi. I llavors havíem pensat amb els estudiants de l'Hospitalet, que tenen aquí l'Espai Jove, que és un lloc idíl·lic per poder fer aquest tipus d'activitats, molt tranquil i molt adient, i a més és molt cèntric, que pot venir tothom. Llavors, fer aquestes trobades obertes és un cop al mes, el segon dilluns de mes. No cal inscripció prèvia, no s'ha de pagar res, és la segona sessió que fem i esperem que això agradi i es converteixi en una tradició aquí a l'Espai Jove. Serien 4, 5, 6, 7, 8... 3, 4, 2, 16... Exacte. Aquí a l'Hospitalet és el 6è any que es porta a terme aquest campionat, però està englobat dins del 10è campionat d'Scrabble escolar dels Països Catalans. Vol dir que aquest any competiran gairebé els 4 punts cardinals de la geografia catalana de l'àmbit lingüístic, és a dir, tindrem gent d'Elx, gent de Castelló, alumnes d'Eivissa, alumnes de Catalunya. Hem de recordar que l'Hospitalet té una gran tradició amb l'Scrabble. Penseu que fa 2 anys van quedar campions dels Països Catalans, una de les escoles d'aquí, que era l'escola de Santa Marta. Van quedar campiones la Berta i l'Andrea, i la veritat és que han posat el llistó molt alt i molts nanos volen seguir, moltes escoles volen seguir els seus passos. I nosaltres estem aquí com a monitors per explicar-los i ensenyar-los i ajudar a que la llengua sigui un element no només de diversió, sinó també de cohesió, evidentment, i de diversió. Ens podem passar bé i anem aprenent paraules noves. Una
Una altra activitat que farem és fer un taller d'Scrabble, també enfocat per tota la família, per nens, per pares, per avis, a la Josep Janés, a la Biblioteca Josep Janés, al costat del Mercat de Collblanc, que el farem el dilluns que ve, el dia 19, a les 6 de la tarda, i tothom hi és convidat a anar-hi també.